Miquel. Miquel, doncs et poso aquí el Barris Nou amb la comunicació. Sí? Es divideixen en comissions els veïns i els representants veïnals de la Maternitat i Sant Ramon, diuen la seva en el procés participatiu de la Superilla. Serà una àrea dins el barri on els vianants guanyaran espai als cotxes i on es potenciarà l'activitat social. Hi ha propostes per a tots els gustos. La meva proposta és que els contenedors de basura siguin subterranis. La supressió de tots els espais d'aparcament i que passin a ser algú pel barri. El que espero és que participi molta gent dintre d'aquest projecte. També penso que en això hem de treballar molt més. De moment, l'Ajuntament ja ha dut a terme algunes actuacions, la majoria urbanístiques, com per exemple l'adequació del solar de Benavent. I se'n faran altres, com l'ampliació de les voreres de la Riera Blanca. El propi Ajuntament ja tenia projectes que coincideixen perfectament amb els objectius de la Superilla. I per tant, el que hem fet és recollir-los tots també, potenciar-los. Els veïns volen sobretot fomentar la cohesió social a la zona, potenciant serveis que ja hi ha ara, com el Banc Solidari de Serveis Gratuïts. Intentamos que dentro de este proyecto de Superillas se tenga en cuenta a esta entidad, se la potencie y sirva de ejemplo para exportarla al resto de las zonas de Barcelona. Fer un taller de bricolatge, en principi, perquè és una forma de que els veïns interactuen entre ells. La Superilla de la Maternitat i Sant Ramon serà la primera que es farà a la ciutat i, per tant, servirà de model per a les altres quatre que també hi ha projectades.